I en aquest punt hem de saludar la nostra segona convidada d'aquest dilluns. Ella és la regidora d'Esquerra a l'Ajuntament de Tortosa, Alícia Gamundi. Molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Gràcies per ser avui en directe a Canal 21 Ebre. Gràcies a vosaltres. Falten pocs dies per al 22 de maig i es complirà un any de les eleccions municipals en què Esquerra va aconseguir mantindre els dos regidors que ja tenia a l'Ajuntament de Tortosa. La diferència és que amb la majoria absoluta de Convergència i Unió, Esquerra ha passat des del govern ha passat a l'oposició. I llavors la pregunta seria, va ser un error marcar tantes distàncies amb Convergència i Unió a la campanya electoral? No, jo crec que, a veure, cada partit té el seu què fer, el seu tarannà i la seva ideologia. Llavors penso que a la campanya electoral el que vam fer és marcar-nos com a identitat pròpia Esquerra en la nostra ideologia. Jo crec que tampoc ni ens vam marcar ni ens vam desmarcar, simplement vam anar en allò que nosaltres creiem i el que nosaltres pensàvem que havíem de dir a la ciutat de Tortosa i els tortosins i tortosines. Està clar. Vostè provenia del moviment veïnal, tot i que també havia estat coordinadora de l'Institut Català de les Dones a les Terres de l'Ebre. Quina valoració fa d'aquest primer any a l'Ajuntament? Bé, aquest primer any a l'Ajuntament faig una valoració. Jo sempre dic que primer he anat entrant poquet a poquet. Jo no tenia experiència, tenia experiència en lo que és el tarannà del govern i, a veure, no tenia gens d'experiència en el que és la política municipal. En el que és la política municipal com a agent actiu, puc dir que el que he anat jo personalment fent és primer observant moltíssim per a poder aprendre i a partir d'aquí ara és quan poder començo ja a ser un agent actiu, encara que ho he sigut des del primer dia perquè he treballat des del primer dia, però començo a ser una persona activa. L'evolució que jo faig del primer any de govern és que m'ha sobtat, perquè jo vist de fora em donava la sensació que allò funcionava més o menys bé, però jo a l'estat dintre el que he vist és que no hi ha tan bona gestió econòmica com se donava a entendre i no hi ha tan bona gestió en el desenvolupament de l'Ajuntament de Tortosa com se dona a entendre. Llavors, poquet a poquet, en la presa que he anat fent, me n'he donat compte que poder, quan se presenten moltes vegades mocions en clau positiva i tot això, me dona la sensació que el govern, este govern de Convergència i Unió, que té la majoria absoluta, va molt a la seua i no miren tant si són les mocions que presenten positives com no dona una sensació de dir anem a tots per Tortosa, penséssim com penséssim. De tot això que ha vist durant aquest primer any, què és el que més negativament li ha sorprès de l'Ajuntament de Tortosa i que canviaria de cap a peus? Jo canviaria de cap a peus el respecte. De cap a peus. Jo em dona... Mira, a mi la gent que em coneix sap que soc una persona molt xatxaranera, que faig molta broma, però jo quan estic a l'Ajuntament és una entitat per a mi tan important i tan sèria que pots estar de broma, pots ser xatxaranera, però un respecte l'has de tenir. I a mi m'impressiona molt i em dol el que hi hagi en algunes intervencions, sobretot del ple, falta de respecte. I no dic d'aquí, simplement dic falta de respecte. En canvi, ha tingut alguna sorpresa agradable? Allò que hagi dit, això em pensava que no era així i en canvi és més positiu del que em pensava. No, positiu també és que almenys l'oposició entre nosaltres d'alguna manera, no dic que ens coordinéssim, però sí que d'alguna manera hi ha un bon ambient, podríem dir. I després la capacitat de parlar i de dialogar és moltíssima, i això també m'agrada. Ho apuntava ara, Esquerra potser ha estat el grup que fins ara més clarament ha denunciat que Convergència i Unió està abusant de la seva majoria absoluta a l'Ajuntament de Tortosa. Confien en que la cosa pugui canviar d'aquí a final del mandat? Bueno, la vida tot pot canviar, no podem dir. La típica frase tòpica d'esteu en veure, no ho sé, pot canviar. Jo penso que només s'ho han de proposar. Aquesta majoria absoluta no vol dir que estiguéssim en un estat en què tota la raó i la raó absoluta la pugui tindre Convergència i Unió.
hi ha diferents visions i les diferents visions proposen coses. Si les coses que es proposen són en clau positiva, no entenc jo per què s'ha de dir que no. És que és una cosa que a mi, com a docent que soc, no m'entra en la part com a persona, no? En canvi, el ple de l'Ajuntament va aprovar dilluns passat una declaració institucional en contra del cabal mínim que proposa la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre a partir d'una moció que Esquerra va accedir a retirar a última hora per consensuar aquest text unitari. Què ha significat això per al grup d'Esquerra? Jo penso que és una satisfacció. Una mica va en la línia de lo que estem parlant nosaltres dos en aquest moment, no? A veure, quan arribes a presentar una moció, podria sortir de protagonista i dir no, és que aquesta moció és nostra i l'hem presentat nosaltres i aquí la volem protagonitzar nosaltres. Jo crec que és molt lloable de dir, quan tots els grups veuen que aquesta moció és positiva i és bona per a la ciutat de Tortosa, retirar-la, fer un pas detrás, quedar-te a segona fila i dir, senyors, ara i senyores, presentem-la totes i anem a per tot. Jo sempre dic que de vegades les segones files són les que empenten a les primeres i les segones files són bones de per si perquè d'alguna manera empenten a lo que és la primera fila i això és bo. Això és bo i en aquest sentit a vegades tirar el peu per atràs per a poder portar una cosa endavant per a la ciutat de Tortosa és boníssim. Jo crec que tant Josep com jo, quan vam sortir, vam estar agradablement satisfets i satisfetes per el sentit de dir ho hem fet bé. En canvi, crec que els va doldre que els rebutgessin la moció que reclamava la creació d'una taula de turisme, sobretot pels esforços que havien dedicat en les últimes setmanes a impulsar aquesta taula. Ens va doldre per dues coses molt importants. Una perquè és una empenta molt gran per a la ciutat de Tortosa, però l'altra ens va doldre perquè pensem que el no, les raons que es van donar eren raons infantils, eren raons en molt poc diguem-hi sentit comú i que va ser el no pel no. O sigui, no van donar uns arguments que diguessin, bueno, doncs potser tenen raó de tombar-la per nostres arguments, però donar arguments que eren més agents per assentar-se a la taula, bueno, la taula després se'n parla i es mira qui s'assenta, però tothom té cabuda a opinar. I a veure, si tu saps fer una bona dinàmica de grups i saps portar bé a un grup, pots tindre 100 persones, que allò et sortirà bé. Tot és qüestió de tindre creativitat, que això també és un defecte que va faltar molt en aquest Ajuntament, creativitat, no diners, creativitat, i tot és ganes de fer. Jo penso que es va tombar per dir, bueno, l'ha presentat Esquerra Republicana, doncs nosaltres diem que no, perquè no, ja està. I sí, ens va doldre. En canvi, fa uns mesos se va aprovar una altra moció d'Esquerra que era per a declarar Tortosa municipi per la independència. Es va sorprendre que s'aprovés aquesta moció a l'Ajuntament de Tortosa? Per una part te sorprèn, per l'altra no, perquè a veure, era una moció tan de sentit comú i en la línia que Convergència diu que vol anar ara, no dic Unió, en aquest sentit sí que dic Convergència, en la línia que diu Convergència que vol anar ara hauria sigut una contradicció que ells hagués sentit que no. Aquesta tarda hi ha un ple extraordinari en què s'aprova sol·licitar un crèdit per a poder complir aquest pla d'ajustament i poder pagar els proveïdors de l'Ajuntament de Tortosa. S'ho pensava que la situació pogués arribar a ser tan dramàtica per a les finances de l'Ajuntament? No, perquè és el que et dic. Una cosa és la visió que veus quan tu estàs fora i l'altra la visió que veus quan estàs dins. És molt diferent. Jo no em pensava mai que hi hagués el deute que hi ha i la manera que hi ha moltes vegades d'improvisar aquesta situació econòmica i d'embargar-nos fins a dalt. S'ha de posar sentit comú i també una miqueta també s'ha de posar sentit comú de present i de futur, perquè quan, per exemple, a vegades al ple ens contesten o a les comissions ens contesta el grup que ara està manant, és que el tripartit, escolta, sembla que hi ha una focalització ja patològica cap al tripartit. I a veure, el tripartit jo sempre el defenso perquè penso que va fer, jo vaig estar al govern,
se van fer coses molt ben fetes i es van dur molts de diners a Terres de l'Ebre. I avui en dia ho veiem. Precisament li vull fer la pregunta d'avui del dia del programa. Avui preguntem als nostres espectadors si el govern de Tortosa, si el govern municipal hauria de reclamar els diners pendents del PINCAT d'una manera més contundent. Sí, jo hauria de demanar els diners del PINCAT i més diners per a la ciutat de Tortosa contundentment sempre. Jo dic que quan s'està en política s'ha d'estar com un mosquit que pica contundentment. No cal ser maleducat, no cal ser sortir-se ni cridar tan siquiera, simplement has d'estar dia a dia i això. Jo recordo que quan estava al govern per a posar els centres d'atenció a les dones aquí a Terres de l'Ebre no podia, però vaig ser allò. I cada vegada que arribava a Barcelona em deien això m'ho sona que ho han parlat una altra vegada, no? I al final se va intentar, se va posar, però es va posar per què? Perquè el dia a dia, cada setmana que anaves, això. Al final s'enfarden i diuen, això ja. Per tant, li fas la pregunta d'una altra manera. Falta contundència perquè també Convergència i Unió governa la Generalitat? Això també ho han denunciat a nivell de Federació d'Esquerra, que la gent de Convergència i Unió del territori no és prou exigent amb el govern de Catalunya. Jo crec que no, que estan molt supeditats també d'alguna manera al partit. Estan supeditats també a callar moltes vegades quan s'hauria de parlar. I sempre dic, dins del respecte pots parlar, ni que sigui del teu partit mateix, no passa res, però dins del respecte. Sí que falta contundència i fa falta més pegar un cop de punt de la taula i ara en aquests moments fa falta més estar-hi una mica més i plantar-se a la Generalitat i dir això ho necessitem perquè les nostres terres estan, si no és el que sempre, allò que la gent pensa és que des del Coll de Balaguer, i a mi quan sento això no m'agrada perquè penso que és un sentiment ebrenc que no mos dona cap medalla ni mos dona cap benefici. Nosaltres hem de dir, aquí som les persones ebrenques, som les que som i a més ho fem molt bé i mos ho hem de creure. I hem de creure el territori i hem de creure els tortosins i tortosines de la ciutat. Això de dir que del Coll de Balaguer, que Tortosa, no sé què, s'ha acabat. Aquest sentit de marginalitat i aquest sentit que no som prou, molt hem de treure damunt, si no Tortosa no tirarem endavant. Treure l'autoodi, no? L'autoodi famós, el complex d'inferioritat. Sí, el complex d'inferioritat, sobretot, moltíssim. Molt hem de treure, a més que no hem de tindre perquè valem moltíssim. I tant que sí. En poques setmanes entrarà una altra regidora a l'Ajuntament de Tortosa, la senyora Cinta Galiana, del grup d'iniciativa. Li ha sorprès la decisió de Jaume Forcadell de deixar la política activa? Sí, m'ha sorprès perquè Jaume és una persona que viu la política i parlar en ell, dic, Jaume, vols dir que podràs viure sense nosaltres? I se'n ria, no? Però, bueno, a veure, és el que diu ell té una determinada edat en què s'ha de pensar ja el seu futur, encara que la gent pensi que visquem de la política no hi vivim, viuen 4 i ningú més, i a veure, ha arribat un moment que se li ha presentat una oportunitat de treball i l'ha aprofitat i penso que a més humanament és molt lloable i se l'ha de respectar quantitat. Però penso que no hi estirà fora de la política, Jaume, tal com és ell no hi estirà. Abans apuntava que hi ha molt bona sintonia entre els grups de l'oposició. Veu factible una possible unitat de les esquerres de cara a les eleccions municipals del 2015? No, jo crec que no. En principi crec que no. Veig factible una unitat per lluitar per coses que creem, però no veig factible si m'està parlant d'una olivera, no la veig factible. Perquè cada un té la seva ideologia completament i el seu tarannà completament diferent. Si li sembla, tot seguit repassarem també les portades de la premsa del dia, la convidem a repassar-les en nosaltres. Comencem pel diari Ebre, com cada dia, comerç i restaurants tornen al nucli antic de Tortosa. S'ha organitzat una jornada de portes obertes a locals comercials buits el proper dia 9 de juny i una ruta de tapes. Ho va anunciar fa uns dies en aquest mateix programa el regidor de promoció de la ciutat, el senyor Emili Lemán, durant una entrevista aquí a Primera Columna. El carrer de la Rosa és ara mateix un dels més dinàmics del nucli antic de Tortosa. Com valora aquesta notícia? Jo la valoro molt bé i, a més, li afegiré una altra cosa, que des que nosaltres hem tret tot el del turisme i la taula de turisme, l'Ajuntament s'està posant les piles.